Tu, McFly! Es pot saber què fots? Biff! Tu, que parlo amb tu, McFly, puça irlandesa! Hola, Biff, hola, nois. M'has acabat els deures, McFly? Doncs mira, com que no s'han d'entregar fins dilluns que ve... Toc, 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 toc! Hi ha algú aquí! Fes servir el cap, McFly! Fes servir el cap! Sí. Els necessito per passar-los en net. Què vols que faci? Que entregui els meus deures escrits a mà per tu? Em fotrien fora de l'institut. I tu no vols que em fotin fora de l'institut, oi? Oi que no? Pues clar que no, no. L'institut. I tu què mires, tap de bassa? Mira l'armilla salvavides que porta. El ruc es pensa que s'ofegarà. Sí. I els meus deures què, McFly? A veure, Biff, mira, doncs acabaré els deures aquesta nit i demà a primera hora te'ls porto a casa. Recorda que els diumenges dormo fins tard. Tom, McFly, corda't la sabata. Ai, mira que ets innocent, McFly. No et vull tornar a veure per aquí. Molt bé. Adéu. Què vols? Tu ets el George McFly. Sí, i tu qui ets? Tu, per què deixes que aquells tios es fiquin així amb tu? Perquè són més forts que jo. Planta'ls cara, home! Tinga't una mica de respecte. No saps que si deixes que et trepitgin avui, es passaran la vida trepitjant-te? Mira'm a mi! Creus que em passaré la resta de la vida en aquest antre? Vigila, Goldie! No, senyor! Penso ser algú en aquesta vida. Vaig a l'escola nocturna i algun dia seré algú, em sents? I tant que sí! Vostè serà alcalde! Sí, seré! Alcalde! Sí, molt bona idea! Em podria presentar a les eleccions. Un alcalde negre? Però què penses? Ja ho veurà, senyor Carruthers. Seré un bon alcalde. Seré l'home més poderós de tot Hill Valley i penso fer neteja en aquest poble. Perfecte. Doncs comença escombrant el bar.